Avui fem aquesta concentració en suport de la declaració d'independència de Catalunya i de la consulta que celebra Barcelona Decideix el proper diumenge 10 d'abril. Iniciarà l'acte amb un parlament de presentació la nostra estimada Isabel Clara Simó i m'ha quedat amb Rodolí. Hola, bona tarda. Això funciona. Fins ara hem fet passos petits, significatius, però avui comencem el pas gros. El pas d'avui serà irreversible. Anem a aconseguir el següent. Anem a aconseguir la independència. Per què volem la independència? Volem la independència, sí senyor, per motius econòmics, perquè ens roben diners, perquè hi ha un espoli fiscal, perquè hi ha molta gent a l'atur, perquè tenim les petites empreses tancant, perquè estem passant un tràngol terrible. Però no és només pels diners que volem la independència. Volem la independència per la llengua, perquè ens la treuen de davant, perquè ens la neguen, perquè ens hem de justificar cada dia. Però no és només per la llengua que volem la independència. Volem la independència per dignitat. Volem la independència perquè som un poble i no hi ha dret a que siguem negats com a poble. Però no és només per dignitat que volem la independència. Tot això són raons vàlides i honorables. Però sabeu per què la volem la independència? Per ser lliures. La volem per la llibertat. Volem ser independents per ser lliures. Volem decidir el nostre futur. No volem que a 638 quilòmetres de distància... Independència! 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 No volem que a 638 quilòmetres d'aquí hi hagi uns senyors i unes senyores que no tenen ni idea, que decideixen sobre el nostre futur nuclear, que decideixen sobre les nostres banques, que decideixen sobre els nostres estalvis, que decideixen sobre les nostres comunicacions, que decideixen què hem de fer i què no hem de fer, fins i tot les seleccions esportives, que ens hauria de caure la cara als peus de vergonya. No hi ha dret, ens estan trepitjant i humillant. I volem ser lliures, i us diré quines són les condicions. Volem ser lliures pacíficament, volem ser lliures democràticament, volem ser lliures solidàriament, volem ser lliures dins de la Unió Europea, volem ser uns bons veïns d'Espanya, perquè no els odiem. Ells potser nosaltres sí, però nosaltres ells no els odiem. Nosaltres no odiem a cap poble. Els nostres enemics no són aquests. Són la manca de llibertat, és el nostre enemic. Independència. Des d'aquí dalt foteu molt de goig. Moltes gràcies per haver vingut. Us agraeixo la vostra presència en un acte de presentació d'una llei. No és freqüent fer un acte d'aquest estil i no és freqüent que hi vingui tanta gent per la presentació d'una llei. Però no és una llei qualsevol. És una llei que aviat començarà la seva discussió al Parlament. Com veieu, Solidaritat Catalana per la Independència, partit que tinc l'honor de presidir, ha estat fidel a la seva primera promesa electoral. Vam dir que aquesta proposició seria de llei, seria la primera que presentaríem i ha estat així. Ha estat la primera que hem presentat. Els enemics de la llibertat del nostre poble s'han unit unànimement per desacreditar aquesta iniciativa. Uns diuen que és utòpica, que és producte de la marginalitat, que som quatre gats. I bé, com ha dit aquest senyor, miau,
Jo crec que a hores d'ara ja no hi ha ningú que s'ho pugui creure. Recordem que una cosa molt semblant es deia a Irlanda i a Gran Bretanya després de l'aixecament fallit de Setmana Santa de 1916, que havien estat 4 gats. Els líders d'aquell aixecament els van executar i encara van permetre que fossin públicament apedregats pels unionistes pels carrers de Dublín. El que convé recordar avui, però, és que només 7 anys després d'aquell apedregament, Irlanda va ser independent. Jo penso que tan minoritaris no ho devem ser quan el passat 10 de juliol es van omplir els carrers de la nostra capital amb 1 milió de persones que aclamaven per la independència. Quin partit tradicional català pot dir, honestament, que hagi recollit aquell crit? Un tercer apunt sobre això de la marginalitat. També els companys de la independentista Nova Aliança Flamenca els deien això a principi dels anys de l'any passat, que eren marginals. Avui ja són la màxima força al futur estat independent de Flandes. Però també hi ha més coses que diuen sobre la nostra iniciativa, tan incòmoda que troben. Ens diuen que creem divisió, que creem fractura. Ens ho solen dir, per exemple, els socialistes, que no han tingut cap empatx a l'hora de crear una profunda fractura a Catalunya. Van a per nosaltres. Ells sí que avisen amb allò de a por ellos, oe. Ells sí que avisen. Perquè, companys i companyes, demano, qui són aquelles ellos, sinó nosaltres, els que van darrere? Ells van per nosaltres, tinguem-ho ben clar. No és cap mania persecutòria, és la puta realitat. Mal parlat. Per tant, i per acabar, voldria dir que, per tant, independència, independència, independència. Per tant, per acabar, us volia dir que ens hem de posar en moviment. I solidaritat ho fa de la manera que generacions de catalans han somiat. D'una manera explícita, d'una manera directa, d'una forma agosarada. Perquè només és actuant desacomplexadament que farem sortir el país de la dependència en què mal viu. No fer-ho seria continuar exposats a l'espoli fiscal, a la pèrdua progressiva de l'ús social del català, al descrèdit de les nostres institucions aquí, amb les seves banderes espanyoles a l'aire, que fa una vergonya només de veure, i a l'empobriment no hi ha cap raó que ens porti a pensar que l'autonomisme ens en pugui alliberar de tots aquests mals. Al contrari, l'autonomisme és la nostra mort com a nació, dins l'assimilisme hostil d'Espanya. Per tant, sí a la llei d'independència, sí a una política ferma d'oposició, sí a la unió de tot l'independentisme conseqüent. Visca Catalunya!
emociona. Quan hem arribat aquí, que això encara no era així de ple, la senyera, pobreta, estava mig arronsada, no sé si l'heu vista. L'altra no. Ara ja ho deia. La nostra feina és aconseguir que aviat ho faci sola. Bon dia. A la vida pots fer dues coses. Bé, en pots fer més, però avui ho reduirem a dues. Pots deixar-te endur i confiar en la sort i queixar-te, aleshores, sobretot queixar-te, quan resulta que la sort no és propícia i et trinxa les perspectives. Pots fer això, o pots prendre el control dels teus actes, comportar-te com una persona adulta i procurar que les coses vagin com saps que poden ser, com vols que siguin, com cal que siguin. No sempre depèn tota la voluntat, però també hi ha les circumstàncies, que tenen un nom concret també, les circumstàncies. Hem de començar, en tot cas, a prendre consciència que ara i aquí, en aquest país, per fi, abans una noia, la Núria Coral, em deia és que sembla que caminem sobre l'aire. I és una mica aquesta sensació que tenim avui. Ara i aquí, les circumstàncies ens són favorables. Tant de temps de remar contracorrent, tant de temps de pensar que érem pocs, i ara per fi vivim un temps lluminós. Aquest caminar sobre l'aire que deia la Núria. Ara sí, per fi resulta que som majoria i més que en serem. No sé vosaltres, però jo mai no m'hauria imaginat això que estem vivint en aquests temps. Jo mai no m'hauria imaginat que veuria el president Jordi Pujol reconeixent, Jordi Pujol, el de l'ara no toca, reconeixent de manera clara, reflexivament, que la independència és l'única solució raonable que té aquest país. Que té aquest país si no vol quedar... Sí, senyor. Independència! L'única solució raonable, deia, que té aquest país... És que emocioneu i passen aquestes coses. Que té aquest país si no vol quedar sumit en la misèria, si no vol desaparèixer en un magma confús de Toros Osborne, Telecinco i Caspa. I això sí que no ho podem tolerar de cap de les maneres. El fet, aquesta reflexió d'una persona com en Jordi Pujol és un senyal inequívoc, preneu-ne consciència també d'això, és un senyal inequívoc d'aquesta majoria social que ja dibuixa plausible la llibertat d'aquest país. No ho hem tingut pas fàcil, val a dir. I no faré ara la llista de calamitats, des del Mansa fins a l'assassí Franco, que prou que les coneixem, les calamitats que hem hagut de passar. Avui, però, sí senyor, avui, però, no hem vingut a recordar calamitats, sinó a prendre consciència que per fi ens bufa el vent a favor. Som al segle XXI, som a l'Europa occidental, no s'hi valen les amenaces, no s'hi val aquell «Hay que bombardear Barcelona cada 50 anys». S'ha acabat el bròquil, que ho provin si volen, que provin de retenir-nos a la força i ja veuran què hi diu el món. I el gest l'honora. És important i serveix d'exemple, però no té conseqüències pràctiques al seu partit. Els seus fills polítics el desqualifiquen de paraula i obra. Els fills putatius diuen que no toca de peus a terra. I els altres, els fills directes, juguen al gat i a la rata i mai no saps si van o venen. Ja veurem què votaran quan calgui votar al Parlament el proper, possiblement, 14 d'abril. Ja ho veurem. Però no és difícil deduir que tornaran a decebre tanta gent com els va votar esperant encara fermesa nacional. Perquè molts dels que els van votar, moltíssims, ho van fer amb aquesta esperança encara. Però no.
Han renunciat a tot programa nacional, no tenen projecte nacional, assumeixen el discurs oficial i, per tant, espanyol, sobre la crisi, per exemple. En fan culpable el dèficit públic i s'apliquen a desmantellar l'estat del benestar. Fan teatre i posturetes, però a l'hora de la veritat, quan toca, voten a Madrid els pressupostos d'en Zapatero i no els hi cau la cara de vergonya. Al capdavall, només saben aplicar la vella recepta espanyola, retallada de l'anomenat dèficit autonòmic, i ens desballesten encara més el país com si no en tinguéssim prou, per no reconèixer que el dèficit que tenim es diu Espanya, i és aquest el que hem de desmantellar amb urgència. Independència! Independència! Hem avançat molt, moltíssim, moltíssimíssim, però no n'hi ha prou. Un sector social cada vegada més important s'ha plantat i ha entès que la independència és una qüestió bàsica i prioritària per a aquest país. Però encara hi ha independentistes que consideren que no és un tema clau ni determinant a l'hora de les eleccions i cal que vegin que mentre no sigui determinant no tindrem el govern dels millors. De fet, no tindrem el govern dels millors ni de res perquè no tindrem govern, sinó pensits gestors de l'autonomia. La realitat els passa al davant, però ja s'ho faran. El seu problema és mentre veuen passar la vida des de la finestra. Ara bé, nosaltres diguem que ja n'hi ha prou. A nosaltres ens creix el sí des de dintre i tenim ganes d'escampar-lo a tot arreu. Tot fa que sí, encomanem el sí, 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 i més vegades sí, és clar que sí. Independència! Catalunya lliure! Fa un goig enorme aquesta plaça Sant Jaume. Si està bé o no? Sí! Doncs més val que ja estiguem bé, perquè serà des d'aquí des d'on celebrarem la proclamació d'independència que des d'aquest balcó de la Generalitat anunciarem. Més val que hi comencem a estar bé. Solidaritat Catalana per la Independència, sabeu que va néixer fa pocs mesos encara, tot i que han passat moltes coses. I durant tots aquells mesos de campanya electoral, amb el gran triomf que va representar que entressin diputats independentistes al Parlament de Catalunya, vam aconseguir aparèixer en l'escena política i influir. Però avui aquesta concentració és un salt qualitatiu i representa la consolidació definitiva de Solidaritat Catalana per la Independència. Això no té marxa enrere. I no té marxa enrere perquè el poble català, tots nosaltres hem decidit avui ser aquí, quasi omplir la plaça Sant Jaume i dir que anem a treballar incansablement, indefectiblement, sense parar per la independència de Catalunya i dels països catalans. Moltes gràcies per ser avui aquí a tots vosaltres. Ens deien, què faran uns pocs diputats independentistes, 3 independentistes al Parlament de Catalunya? Què faran? Doncs mireu si n'hem fet de coses en aquests mesos. Ens vam comprometre a presentar la llei de declaració d'independència i l'hem presentat. I quan ho vam fer, Convergència i Unió va dir: bé, a la mesa del Parlament l'acceptem a tràmit, però presentarem una esmena a la totalitat i no la deixarem passar. Doncs bé, la setmana passada es va acabar el termini per presentar esmenes a la totalitat i Convergència i Unió no s'ha atrevit a presentar una esmena a la totalitat a la llei de declaració d'independència. Perquè hi ha un poble. Perquè no som només els diputats de Solidaritat Catalana per la Independència, som tota la gent, som un poble treballant. Moltíssima gent ens diu: és que clar, jo no us vaig votar perquè em pensava que no entraríeu. I doncs mira, quasi que no entrem perquè anava el teu vot. Bé, no passa res. Ara ja hi som. Ara ja podem donar suport a la llei de declaració d'independència. Ara ja podem influir. I ara diuen
des de Convergència i Unió. Votarem en bloc el dia 13-14 d'abril, quan probablement es debatrà la llei de declaració d'independència. Votarem en bloc, però no han dit què votaran. Doncs tenim tots aquests dies, començant des d'avui, i amb iniciatives de mobilització ciutadana que impulsarem al costat de la dinàmica i de l'iniciativa institucional, perquè tot el catalanisme, tots els partits polítics que fa 3 setmanes van votar una moció presentada per Solidaritat que deia que el Parlament de Catalunya és la seu de la sobirania del poble de Catalunya i que deia que el dret a l'autodeterminació és un dret irrenunciable al poble català, hem d'aconseguir que tots aquells que van votar aquesta moció, Convergència i Unió, Iniciativa, Esquerra Republicana i Solidaritat, votem junts perquè les esmenes a la totalitat del bloc espanyolista no prosperin, siguin tombades pel Parlament de Catalunya, que no parin la llei de declaració d'independència. La Solidaritat catalana tingui només un tema, que és la independència, sinó que tots els temes només tenen una solució, que és la independència. Aquesta és l'equació que ells no volen acceptar. Independència! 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 Moltes gràcies, doncs, a tots els catalans d'origen que avui som aquí i també a tots els catalans que han vingut al nostre país en aquests darrers anys i que avui també estan defensant la causa per la independència. Hi ha per aquí un nombrós col·lectiu d'argentins, un fort aplaudiment perquè avui estan aquí com a independentistes catalans. I això hem d'agrair. Moltes gràcies. I ara passem la paraula a una persona, amiga, íntima, de persones destacades de la política catalana com Joan Ortega i Antoni Duran i Lleida, el senyor Alfonso López Tena. Visca Catalunya Lliure! Bueno, no sabeu com es veu des d'aquí la plaça plena, i la plaça plena un dia en el que, a més, a dintre del Palau de la Generalitat, nosaltres estàvem convidats com a diputats perquè avui s'entrega el Premi Nacional de Cultura a Marta Pessarrodona, una gran autora, una gran catalana, una gran patriota, però vam contestar que el nostre lloc no era dins del Palau, sinó que era amb el poble. Un aplaudiment per Marta Pessarrodona i un crit fort d'independència perquè aquí hi són ara els que viuen de l'escanyament de Catalunya, els que viuen de la subordinació, els que viuen de tenir-nos sotmesos a un poder espanyol que ja no té aturador, els que mantenen la bandera espanyola sobre de les nostres institucions. Nosaltres recordeu que al principi, quan vam entrar al Parlament, se'ns deia, en aquella seqüència que ja deia Gandhi, que sempre és la mateixa, primer se'n riuen de tu, és quan es deien que eren uns marginals, que eren una gent que no faria res, que no volíem més que la poltrona, que érem uns trepes, que érem uns divisors, que no tenia cap importància. Primer va venir els riures. Després va venir la segona fase, també, que deia Gandhi, la de ignorància, riures, i a partir d'ahir que eren monotemàtics, que no tenien cap altre programa. Ara ja hem passat a la tercera, la de l'atac. Ara ja ens diuen demagogs, populistes, xacals, hienes. Per tant, ja queda poc per la quarta fase, la de guanyar. La de guanyar. Perquè ja ara els presidents de la Generalitat, Pujol i Mas, amagant-se i amb un acte d'indignitat que com a catalans ens hauria de fer a tots vergonya, d'amagat, voten sí a la independència de Catalunya. I voten sí a la independència de Catalunya d'amagat, però en canvi diuen al seu partit que voti no a tramitar la llei d'independència de Catalunya en el Parlament. Ja en el dia d'avui ja n'hi ha més de 27.000 persones que han enviat e-mails a tots els diputats que van rebent cada dia demanant que votin sí a la tramitació d'aquesta llei. I qui ens hauria de dir, els marginals, fa 4 mesos, que Convergència i Unió no presentaria una esmena a la totalitat i no bloquejaria la tramitació de la llei?
que Convergència i Unió i Iniciativa i Esquerra votarien per primera vegada en la història al Parlament de Catalunya la declaració de que el Parlament és la seu de la sobirania del poble de Catalunya. Això ja ho hem aconseguit. I hem d'aconseguir una altra cosa. No se sap encara quan serà. No se sap si serà el dia 13-14 d'abril o si serà més endavant en el mes de maig. Ja hi estarem al cas i ja farem els moviments necessaris. Però aconseguir que Convergència i Unió bloquegi el no que el bloc espanyolista està fent a la llei de declaració d'independència i a totes les propostes que fa Solidaritat Catalana per la Independència al Parlament. El bloc format pels socialistes, els populars i Ciutadans. Perquè ja els socialistes ja s'han tret la careta. Durant molts anys el que feien al davant d'iniciatives patriòtiques era votar en blanc o abstenir-se. Ara ja directament votar en contra. Perquè ara ja saben que va de debò. Ara ja saben que no és un brindis al sol. Ara ja saben que no és només una bandera que es treu l'11 de setembre i s'amaga al calaix durant tota la resta de l'any. Ja saben que hi ha un poble i hi ha una representació política per a fer la independència, no per a donar-los a ells el poder, no per a posar Catalunya al servei d'Espanya, no per a jugar a l'estabilitat, la governabilitat i l'entrega de premis i amagar-se en els palaus i posar la bandera espanyola a sobre. Ja saben que la cosa va de debò, perquè hi ha un poble en marxa. I ja han vist què passa amb els seus amics de la Internacional Socialista a Tunis, que quan un poble es posa en marxa es fa fora i han d'agafar l'avió i sortir amb la cua entre cames. Serem menys que els egipcis, serem menys que els tunisians. El poble català ja s'ha posat en marxa i no ens aturarem fins a assolir la independència. I ja presentarem al Parlament de Catalunya una llei, d'aquí poc, ho avanço, perquè sí que poden dir Puigcercós en el seu moment, o Mas ara, que la llei obliga a que la bandera espanyola hi estigui d'aquesta manera. No és ben bé cert, però la llei el que no obliga és el que durant 31 anys passa al Parlament, i és que la bandera espanyola presideix les sessions de l'hemicicle del Parlament de Catalunya, i això la llei espanyola no ho obliga. Això és perquè els partits catalans, perquè Esquerra, perquè CiU, perquè Iniciativa, s'han deixat posar aquella bandera i presentarem la llei de retirada de la bandera espanyola de l'hemicicle del Parlament de Catalunya. Que votin llavors, que votin la llei d'independència, que votin aquells que diuen que el dret a decidir no ha de tenir límits, que no posin límits. Entretinguts amb que calia una altra cosa abans, que calia consolidar la democràcia, que calia entrar en Europa, que calia que Espanya fos un estat democràtic, que calia modernitzar l'economia. I ara, quan estem en una situació escanyada, quan en els 100 dies que porta el govern dels millors i la millor falsificadora ja s'han portat a Espanya 6.000 milions d'euros de les nostres butxaques, 6.000 milions d'euros sense que ni Mas ni el seu govern hagin fet res per evitar-ho. Ja portem 6.000 milions d'euros de robatori en el que va d'aquest govern. I és que proposen emetre deute demanant permís a Espanya per a escanyar encara més els catalans, per a emetre més deute, per a carregar amb més deute, per a carregar amb més interessos, per pujar impostos. Prou d'aquest color. I si no tenen idees per rebaixar el deute i l'espoli fiscal de Catalunya, li donen una. Retiri la bandera, vengui als escans i tregui 100 euros i amb això estalviem. No ens aturarà ningú. Això és una cosa folclòrica de Costellada, això és el botifarrèndum, quan a Arenys de Munt, per molt poques persones i molt fonamentalment des d'aquí un homenatge a Josep Manel Ximenis, van tirar endavant la iniciativa que ens va ensenyar que tot és possible, que depèn de la nostra voluntat, que depèn de la nostra valentia, que depèn del vot. Més de 600.000 persones ja han votat. A Barcelona, el dia 10 d'abril, i arreu de Catalunya, és la culminació d'aquest procés. Els que no ho heu fet, feu-vos voluntaris. Els que no ho heu fet encara, aneu a votar. I que el dia 10 d'abril, des de la capital de la nació catalana, hi hagi un missatge al món. Volem votar, volem democràcia. No volem viure com vivien ni a Egipte, ni a Líbia, ni a Tunis. Volem la llibertat. Som un poble lliure i volem la llibertat. I al Parlament de Catalunya obligar, impulsar i fer
que Esquerra, que Iniciativa, que CiU no tingui més remei que votar en contra dels seus amics del PP i dels seus amics del PSOE, a favor de la llei d'independència de Catalunya. Ja us avisarem, perquè això només anirà endavant si es combinen les dues coses. La força del poble i la representació política. Sense la força del poble no ho aconseguirem. I només el poble és imprescindible. Ningú més és imprescindible. N'hi haurà que seran comprats pel camí, ja ho hem vist. N'hi haurà que seran convençuts pel camí que és millor trepitjar moqueta aquí o allà en entrega d'actes de premis nacionals. Tot això passarà, però això no té importància perquè hem de ser un poble capaç de dir-li a qualsevol persona ja no serveixes, fora. Endavant Catalunya, endavant la llibertat, endavant la independència, visca Catalunya lliure i a tots vosaltres el nostre candidat a l'alcaldia de Barcelona per fer fora els espanyols d'aquella institució. Santiago Esport. Catalans i catalanes. Aquí al davant, a la façana de la Casa Gran del Cap i Casal de Catalunya, s'hi troba al costat, fent costat al rei Jaume I, que és qui va construir la nació catalana, s'hi troba l'estàtua de l'insigne conseller en cap de Barcelona, en Joan Fiveller. Ell, en Joan Fiveller, fou el primer català que s'encarà amb el primer rei estranger que ens van imposar perquè es negava a pagar els impostos d'aquesta ciutat. Després d'ell, d'en Joan Fiveller, han estat innombrables els patriotes que amb valentia i amb coratge han continuat enfrontant-se al poder estranger que continua tenint a Catalunya sotmesa. Des d'un Pau Claris fins un Francesc Macià. Sempre, a tots ells, el que els ha mogut és l'ideal més meravellós que pot moure a un català, l'ideal de la independència de Catalunya. I tots vosaltres sou dignes hereus d'aquest llegat, exactament com ho és Solidaritat Catalana per la Independència. I si dic això, és també perquè els nostres representants parlamentaris han demostrat només en 4 mesos actuar amb la mateixa fermesa i determinació que aquells que ens han precedit amb la lluita per assolir un estat català independent. Han estat, són i estic convençut que ho continuaran sent, fidels als postulats que van inspirar Solidaritat Catalana. I ara ens toca a tots nosaltres, a tots aquells que aspirem a representar el nostre poble o la nostra ciutat sota aquestes sigles, a actuar exactament de la mateixa manera. Personalment, us puc assegurar que si aconsegueixo un lloc dins de la Casa Gran, no passarà ni un dia que no quedi palès que la màxima aspiració de Barcelona és esdevenir capital del futur estat català. I recordem, gravem-nos sempre al cervell aquelles frases que va dir l'expresident txec Václav Havel quan deia: la paraula pot sacsejar tots els aparells de poder. La paraula té més poder que 10 divisions. Serà, doncs, a través de la paraula que haurem de guanyar la batalla parlamentària de la llei de proclamació d'independència. Una paraula que desprendrà confiança absoluta en Catalunya i posarà en evidència les posicions o bé claudicants o les posicions anticatalanes. Jo estic convençut, perquè així ens ho han demostrat els nostres diputats, que actuaran d'aquesta manera. Diputat Beltran, diputat Strubel, diputat Tena, confiem plenament en vosaltres
i ens teniu al vostre costat. I penseu que sou els soldats parlamentaris de l'ideal de molts catalans. Sabem... Independència! Sabem que no ens fallareu i estem convençuts que sortiran victoriosos. Perquè ells i nosaltres no defensarem només una llei d'independència. Nosaltres defensem el més meravellós de defensar, la llibertat! Gràcies.